Durant l'edat mitjana, la península estava dividida en 5 regnes. Els més importants eren Castella i la Corona d'Aragó, que al llarg del segle XV es van veure immersos en conflictes socials i en guerres civils. L'any 1469 es van unir en matrimoni el príncep Ferran, fill de Joan II, rei d'Aragó, i Isabel, germana d'Enric IV, rei de Castella. I gràcies a l'aliança van aconseguir a poc la unió de tots els territoris peninsulars. Hola, em dic Isabel i seré reina de Castella. Molt bé, m'alegro molt. Jo sóc Ferran, el futur rei d'Aragó. He pensat, per què no ens casem i unim els nostres regnes? Casar-nos és un compromís molt gran. Ai, per què els homes tenen tanta por a les responsabilitats? Vinga, va, doncs ens casem, però cadascú dorm en un llit diferent. Bueno, així sí. El regnat dels Reis Catòlics, 1479-1516, marca el pas de l'edat mitjana a l'edat moderna a la península ibèrica. El matrimoni d'Isabel de Castella i Ferran d'Aragó va unir sota una mateixa corona els dos regnes més grans de la península ibèrica. Tot i això, cada regne va conservar les fronteres, les lleis i les institucions pròpies. La unió, per tant, va ser dinàstica i no territorial. És a dir, els dos territoris no es van unir i cada regne conservava l'autonomia i la independència de govern. Per exemple, a Castella es va donar una monarquia autoritària basada en limitar el poder a la noblesa i al clero. Per això, no es van concedir terres als nobles i se'ls va prohibir participar en consells i en guerres. El regne comptava amb un exèrcit professional de soldats mercenaris i amb un sistema de consells format per juristes pagats pel rei, anomenat Reial Audiència. A més, per recaptar diners es va constituir la Comptadoria Reial d'Hisenda. En aquest territori hi havia una economia basada en la ramaderia i l'exportació de la llana a Flandes i Anglaterra. Com que donaven molts diners a la corona, es va crear l'Honrado Consejo de Mesta per donar privilegis als propietaris del sector ramader. Això va perjudicar els altres sectors, ja que les terres eren utilitzades per la ramaderia. En canvi, a la Corona d'Aragó no es va poder implantar la monarquia autoritària, perquè el territori estava dividit en 3 regnes, Catalunya, Aragó i València, i una sèrie de lleis pròpies. A més, existien institucions que impedien a Ferran II exercir tot el poder, com la Generalitat o el Consell de Cent. Això va fer que Ferran II hagués de pactar amb els grups privilegiats de cada cort, tant en matèria de lleis com d'impostos. Malgrat això, es va instaurar el règim d'insaculació per mirar de reduir la influència d'aquests privilegiats, escollint càrrecs diferents mitjançant sortejos. També es va crear el Consell d'Aragó per assessorar els reis i, finalment, la figura del virrei com a representant del rei en cada un dels diferents regnes. Malgrat això, la pesta negra i la guerra civil catalana, protagonitzada pels pagesos, havia debilitat l'economia de la Corona d'Aragó. Així que es va promulgar la Sentència Arbitral de Guadalupe, al 1486, per regular la situació entre els pagesos i els senyors de les terres. Tot i actuar de manera diferent al Regne de Castella i al d'Aragó, els reis catòlics van treballar conjuntament en política exterior i en matèria religiosa i militar. Fer, Sí? m'avorreixo. I què vols que fem? Per què no conquerim territoris? Quins? No sé, Rosselló, la Cerdanya. El que seria la Catalunya Nord? Bueno, i també Nàpols, Melilla, Orà. I què et semblaria també anar a l'Atlàntic? Val, conquerim les Illes Canàries, que els portuguesos ens estan avançant. I dit i fet, els monarques van ampliar els territoris peninsulars dels seus regnes i van desenvolupar una política exterior orientada a la consolidació dels seus dominis al Mediterrani i a l'obertura de noves rutes atlàntiques. Fer, Sí? m'avorreixo. I què vols que fem? Per què no creem un tribunal per assegurar que tota la gent sigui cristiana? I què fem amb els jueus i els musulmans del Regne de Granada? Doncs els convertim al cristianisme o els tallem el cap. Potser no va ser així ben bé, però al 1478 es va crear el Tribunal de la Santa Inquisició. Fer, Sí? m'avorreixo. I què vols que fem?
per què no casem els nostres fills? Amb l'objectiu d'aïllar França i afermar la seva presència a Europa, els reis catòlics van casar els seus fills i les seves filles amb hereus de cases reials europees. Hola, és aquí la Casa Reial? Sí, i tu qui ets? Soc Javier Gurruchaga, cantant famosíssim als anys 80. Bueno, és igual, em podeu dir Cristòfor Colom. I penso descobrir Amèrica. Jo solet. Com ho veieu?